explicar aquesta història. Us volem agrair moltíssim que hagueu vingut, perquè sabem que hi ha gent que tenia entrades per altres dies i les ha agafat per avui. Segur que heu volgut ser els i terra per fer-ho. Estem superagraïts, perquè un cop més hem de tornar a tancar i estem molt contents que pugueu estar aquí i intentar seguir fent teatre, encara que costi ser els i terra també fer-lo. Moltes gràcies.